com que no ens poden inhabilitar, intenten ofegar-nos financerament. Franco no va poder acabar amb Òmnium i l'Estat espanyol tampoc acabarà amb el poble de Catalunya. A tots els representants institucionals perseguits per aquest aparell de l'Estat, Carme, Artur, Joana, Irene, Francesc, Montse, no esteu sols. Si us ataquen a vosaltres, ataquen a tot un poble i no us fallarem. Que venim de lluny i que venim d'una situació molt, molt, molt adversa. Ara ja tenim ciutadans que parlen xinès, que parlen urdu, que parlen àrab, amb una fluïdesa espectacular, que no renuncien a la seva llengua materna i que tampoc no renuncien a ser ciutadans de ple dret d'aquest país. El que estem parlant és d'un èxit col·lectiu, d'una lluita compartida, òbviament, que ens ha de generar orgull i autoestima. Els catalans i les catalanes som gent de bé, som gent de pau, som demòcrates. El que volem fer és lluitar per un futur més digne pels nostres fills. Aquest 2017 volem votar i votarem!